Hola, jo sóc la Clàudia Navio, sóc de Ripoll. Jo vaig estudiar el batxillerat artístic, vaig anar a Vic, Ole Art, i després em vaig especialitzar, bueno, vaig fer la carrera de disseny d'espais, que és el que, bueno, més es coneix per disseny d'interiors o interiorista. Vaig accedir als estudis, doncs, al batxillerat sí que hi ha unes places limitades a Ole Art, però per sort vaig entrar, primer entra en el, bueno, la zona d'Osona i després doncs, aquestes passes que queden per completar sí que busquen a fora i miren una mica les notes de tall que tens de l'ESO. I després a la carrera, doncs, amb la selectivitat, vaig treure la nota de tall i vaig poder entrar a la carrera de disseny d'espais de la universitat que jo volia. Els estudis, doncs, sí que la veritat sí que ha estat sempre la primera opció. Des de petita me'n recordo que dic que vull ser decoradora i, bueno, doncs aquí estic. I tenia claríssim jo que volia fer el batxillerat artístic, jo no em veia estudiant un altre batxillerat, però tirava enrere com aquesta broma que hi ha sempre de que el batxillerat artístic és molt fàcil, i la veritat és que no és gens fàcil, però si tu ets artista i t'agrada explotar-te en aquest sentit, penso que és el millor que pots fer. I sí, sempre ha estat la primera opció i no m'arrepenteixo per res, la veritat. El que més m'ha agradat, jo crec que destacaria com t'explotes a tu mateix, en el sentit de tota la creativitat que tens aquí dins, que a través de projectes, mestres, diferents coses que et vas trobant en el camí, t'ajuden a treure i exterioritzar-ho. Llavors, penso que és una cosa superpositiva d'aquest món. I el que menys m'ha agradat segurament és la pressió, l'autopressió que et poses a tu mateix a l'hora de fer un projecte o fer qualsevol feina, que en comptes de gaudir-la, és l'autopressió de l'he d'entregar demà o l'he d'entregar X dia. Però bé, bueno, això ja es veu una mica de què va. Estic treballant, actualment estic treballant dissenyant parcs infantils i, bueno, la veritat és que no em pensava gens acabar dissenyant parcs infantils perquè ni sabia que hi havia una professió d'això, però estic molt i molt contenta perquè m'agrada molt i és un àmbit que toco tant renders com plànols, com dibuixo, que abarco tot el que m'agrada fer. Els estudis, per sort, m'han ajudat perquè moltes feines demanen un títol i en aquest cas demanaven el títol de dissenyadora i si era d'espais, doncs suposo que encara millor, però a mi no m'ha ajudat tant com el fet de tenir el títol físic, sinó a l'hora de fer servir els programes, de fer servir, bueno, de com t'ensenyen a fer un projecte i a projectar conceptualment, doncs és el que millor m'ha anat a l'hora d'agafar una feina. Recomanaria el 100% el que he fet jo, perquè és molt bonic, sobretot si t'agrada l'art. Penso que ser dissenyadora i implementar el teu art fora és superbonic. Sí que tinc pensat seguir estudiant, perquè m'agrada molt estudiar, m'agraden molt àmbits. Estudiaria educació, segurament un màster, escenografia, moltes coses, però perquè crec que és algo que et manté actiu i que està bé formar-se.